cel blau del nord somriguin, núvols blancs i bufi el vent, i els teus pulmons s'inflin. Hòstia, dia, deixa'm que m'ho pensi, vale? 5 minuts, que el penso. Ser cap per mi, doncs, jo que per exemple he estat 10 anys a l'Alcau, sent com anem, doncs he vist com m'han anat transmetent totes les coses que ara mateix a la meva vida són imprescindibles. Llavors, al moment que em van plantejar de ser cap, doncs per mi m'ho he plantejat de manera com transmetre tot això que m'han transmès a mi, aquells caps que vull tindre, als nens que jo ara tindré. Doncs una responsabilitat i una manera de passar-t'ho bé. Una forma de tornar al cau el que t'ha donat. Per mi, ser cap... He de mirar la càmera, no? Sí. Una suma de moltes coses, de responsabilitats, de passar-t'ho bé, d'amics, de plorar bastant, O sigui, quan agafes totes aquestes coses i les barreges, en surt un cap. Jo crec que dins el cau puc fer una funció bona i per això m'agrada estar al cau, perquè jo crec que des d'aquí ensenyant a nens, ensenyant a aprendre aquests valors, que puguin pensar per ells mateixos, jo crec que tot això puc ajudar molt, no?, a la societat que tenim d'avui en dia. Per mi, ser cap significa poder transmetre i ensenyar uns valors que normalment a la vida quotidiana no s'apliquen ni s'ensenyen. La primera sortida que vam fer a Margalef, que ens vam perdre, va estar molt bé, perquè per mi era la meva primera sortida amb ells i de fet era la primera sortida de tota la unitat i molts encara no es coneixien massa i el fet de perdre'ns crec que ens va unir molt aquella estona. Ens va fer trobar-vos. Sí, allí a les fosques, a la muntanya, sense llum, cridant els bombers, per allí va ser molt divertit. Aquest any hi ha molts moments bons, però potser el moment especial és ara mateix quan ens juntem totes les unitats, amb pares, mares, amics, avis, àvies, i repassem tot l'any viscut i estem tots junts. El de la neu, el moment que vam anar a la neu i vam jugar per tota la vegada, des que estic al cau com a monitor amb llops amb neu, i inclosa les vomitades del Joan. El millor vaig passar va ser a sortir de la neu. Els viatges van posar a fer àngels a la neu i és molt bonic. Vaig tirar a la neu. Bueno, un que tinc més recent és el que vam estar jugant amb la Manguera a Nulles, al campament, aquell hippie. Molt bé. Molt bé. Bé, la veritat és que bé. Vam començar, jo que soc cap de primer any, per exemple, vam començar que molts quasi no tenien relació, no? Perquè mai els havíem com a cap, no sé, però al final ens hem acabat unint tots i això al final acaba sent com una gran família. Des del primer moment hem sigut acceptats per tothom. Doncs a la unitat molt bé, o sigui, ens hem coordinat molt bé, ens han agradat les coses que fèiem i hem acabat molt bé. I dins de concert també hi ha molt de bé. Sí, la Maria envia whatsapps, la Maria els correus, fàcil. Prou, no, para. Ha sigut una passada, m'ha encantat treballar amb ells. No m'he pogut sentir més còmode, hem sigut com un equip format per molts bons amics i que hem congeniat molt bé. A l'equip de Caps de Reis ens estimem molt i és molt guai, estic molt enamorada dels meus col·legues. S'han portat molt bé, jo soc també d'aquells que han pujat ara de caps de primer any i m'he sentit super cohesionat, super adaptat amb tota aquesta palla de gent que ens toquem els punts. Sou joves i teniu temps per gaudir, apreneu molt, pregunteu i sobretot no us deixeu influenciar mai per ningú, vosaltres sou com sou i així sou perfectes, la veritat. Molta sort a la vida. Que segueixin molts anys al cau i que m'agradaria veure'ls com a caps. Que molts pugeu aquest any a Pioners, amb els que veu,
Els que pugeu a Pioners, sobretot passeu-vos bé, però també apreneu molt, perquè a Pioners s'aprèn molt. Que m'ho he passat molt bé amb ells. Molt bé, doncs jo també. Adéu. Doncs que estic molt contenta amb els meus pioners i que si esteu al davant de la sombra seran discrets. Jo que s'espavilin una miqueta, però que són molt jefes, si volen. Quan volen, ho són. Doncs ha estat un molt bon any, m'ho he passat molt bé, gràcies per tot. I espero trobar-vos a tots l'any que ve, que aquest any ha faltat gent. Però els que m'estan bé m'estan molt bé, però a veure si l'any que ve veniu tots amb més ganes. Tranquil·litzeu-vos una mica, que esteu estan esperant. Does that mean you didn't really like the champagne? No, I did. Too much. On the silver screen, she's always playing make-believe, and she's got emerald eyes that let me know just what she needs. It's hard to show exactly